Doncs sí, Toni, en aquest petit taller de Badalona es fan cada any fins a 3.000 tions. Aquí podem trobar des de petits tions que es posen a l'arbre de Nadal, d'altres una mica més grans com el que estan pintant ara mateix, però el tió bufó també és l'encarregat de fer el tió que es posa des de fa 5 anys a la plaça de la Plana. Tots aquests tions els podem trobar aquí a un soterrani de Badalona, en aquest petit taller. L'encarregada de fer-los és la Carme Soto. Ella és una artesana. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns com va sorgir la idea de crear aquest tió bufó. Bueno, doncs va sortir la idea bàsicament per les meves filles. Vull dir, en el moment que elles volien... Nosaltres tenim taller des de fa 45 anys, però sempre hem tocat temes de fusta i productes naturals com flors seques i coses de... que fer, treballem des, durant tot l'any, de casaments i tot aquest tema. Però bàsicament estava que, com teníem fustes, les nenes sempre em deien: mama, per què no fas un tió que no faci por? Un tió que ens agradi, no? I llavors, bueno, van començar per aquí, i bueno, i com li direm? Pues bueno, pues el tió bufó. Al final va néixer així, diguéssim, i bueno, doncs va, a partir d'aquí, doncs, n'hem fet cada any més, vull dir, després també ja fa uns 15 anys vam crear la tiona, que ha costat molt d'introduir, però ja de moment sembla que ja està bastant col·locada, vull dir, en el sentit que ja molta gent la coneix, i molts de pares, tot i tinguent nens, també han comprat la tiona, val? Vull dir, per donar-li doncs una diversitat. La funció, evidentment, és la mateixa. I bueno, doncs com tu bé has dit, treballem tios petitets, des de 2 centímetres, vull dir, per posar en pessebres o per posar, vaja, per posar damunt de la taula, que queden ideals per la taula de Nadal, damunt d'una branca de pi, queden molt macos, i doncs passem per totes les mides, tions molt caganers, amb mantetes fetes amb molt de carinyo, que se li treu el serrellet a la roba, i pintats, doncs ja ho heu vist, tot està pintat a mà. I doncs l'Antònia el que fa és que depèn de la cara que tingui el tió, de la forma que té la cara del tió, si fa més o menys flor amb l'escorça, doncs li dona una cara o n'hi dona una altra. Vull dir, es viu molt la tradició. I durant tots aquests, ni més ni menys que 25 anys que portes al capdavant d'aquest taller, quants tions podries haver arribat a fer? Perquè aquí ja en tenim uns quants només a veure per només aquest any. Molts, molts. Vull dir, bueno, empreses doncs, també que, per exemple, n'han comprat per regalar a tots els seus treballadors. Per exemple, doncs, empreses molt importants, que no vull dir el nom en aquest moment, però que, per exemple, l'any passat doncs, va haver una comanda de quasi bé 2.000 unitats, que van barrejar tions i tiones també, vull dir, van ser tions i tiones, ajuntaments, que també d'allò, però podríem dir que potser... No ho sé, si multipliquem, clar, tot això ha anat a més cada vegada. No al començament vam començar a vendre tanta quantitat, però sí que podem dir que l'any passat poder vam arribar als 5.000. Vull dir, aquest any, doncs per ahí, estem una mica. I Carme, aquí al davant tenim el tió i la tiona. Explica'ns una mica, aquests tions estan pintats a mà, però des del moment que tenim el tronc fins que arribem a veure aquest tió, quanta estona poden passar? Poden passar mesos, poden passar dies? A veure, de moment la llenya es colleix en uns moments on la natura està adormida perquè no faci problemes d'escorç, de cors ni de res de tot això. I després, doncs, s'aguardes, talles, neteja, la cara s'han de polir perquè... Tu la toques i veus que està fineta, perquè està doncs, tot polit, i després doncs, passa a posar-li a fer els forats, les potes també són de fusta natural, no és prefabricat, per dir-ho d'alguna manera, tallar les mantetes, fer la barretina, lligar-los, bueno, aquest és petit, però ja ho veus, doncs, bueno, clar, tenim tios molt, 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 molt diferents i de moltes mides. Estona, m'han anat d'una cosa a l'altra. Doncs, pues, déu-n'hi-do de l'estona que ens hi passem, potser més de la que ens hi havíem d'estar. Però, bueno, bé, potser un quart d'hora, quan ens posem en marxa, un quart d'hora. A vegades una miqueta més. I aquest tió és una tradició catalana, però el tió bufó ha arribat a llocs de manera internacional gràcies a la vostra pàgina web? Oh, i tant. Vull dir, a tota Europa en portem. Fa també 5 anys o així em vam enviar un a un teatre d'Hamburg, que són catalans, que ho tenim també el penjat a la nostra web.
un gros, perquè clar, com es tenia que veure des de dalt de l'escenari fins a baix, doncs, bueno, va costar més el transport quasi bé que el tió. Però es van quedar un tió gros, n'hem enviat també a Japó, n'hem enviat a Europa, per tot arreu, vull dir, països els que vulguis. I per aquells que encara no tinguin tió per aquestes festes o que el vulguin canviar per aquest tió bufó que té aquesta cara tan maca, com poden aconseguir-lo? Doncs mira, ara estem en un moment ideal, tot i que falten molt poquets dies per Nadal, però precisament volem canviar la ubicació d'on estem fent els tios grossos, que són tots aquests, i volem anar a un altre taller per aquí de Badalona, un altre local d'aquí de Badalona, amb la qual cosa hem posat la nostra web amb el tema dels tios amb un 20% de descompte. I, a més, doncs la persona que ve aquí a buscar-lo, sigui de Badalona, de Barcelona, o que vulgui apropar-se a nosaltres, li fem un petit detall. Va. Doncs molt bé, Carme, ja ho saben, que apuntin, que aquí a Badalona tenim taller de tions i, a més, hem sigut els creadors d'aquesta història del tió bufó, que ja pots veure, Toni, quina carona fa. No sé tu, però jo no em puc resistir a portar-me'n un.